Molt bones, estem aquí a Torrelameu, amb una de les seves típiques nòries de fons. Jo em dic Quim i avui he vingut a esmorzar aquí perquè es celebra el primer de les 4 semifinals provincials de la Lliga del Porc i la Forquilla. Doncs anem a preguntar a veure si tenim lloc per esmorzar. Teníeu la reserva? Reserva com és? Reserva no en tenim, perquè venim de la tele a gravar. Pues, si no teniu reserva, em sap molt greu, però és que està ple. Està ple. Amb el Jesús Jimena. Jesús Jimena. I què ens podries explicar una mica del que estàs fent ara mateix? Doncs mireu, ara aquí estem acabant de ficar a punt aquestes galtetes que són l'esmorzar popular que tindrem avui durant tota la competició. I el que fem són aquestes galtetes ben confitades, amb aquest suquet de la pròpia reducció de les galtes, que les ficarem damunt d'aquest llit de patateta així amb pebre vermell i una mica d'all julivert, i a gaudir, un plat per clavar la forquilla, sucar pa i acompanyat d'una bona copa de vi. Té molt bona pinta aquest plat. Podries dir, Jesús, des de quina hora fa que estàs preparant o esteu preparant aquest menjar? Doncs bueno, avui perquè tot surti bé i que no haguem de patir, hem sortit de casa a les 5 del matí, ja amb feina avançada, i ho hem començat a preparar tot, les galtetes, les patates, les amanides, i així tot surt recent fet i com ha de ser. Com podem veure en aquesta visió zenital del centre cívic, la gent ja està tastant les galtes de porc, la gent està disfrutant i gaudint d'aquest menjar i a mi encara no m'han deixat provar res. He de dir que hi ha alguna cadira buida, vaig a intentar si em puc seure i a veure si enganyo algú perquè em deixi provar alguna cosa. Està tot completament rostat, no queda res. Estàvem buscant, Marta, nosaltres no ens han guardat res d'esmorzar i ens estàvem preguntant a veure si podríem tastar alguna coseta. Sí? Sí. Puc agafar, directament, mira. Molt bona pinta. Primer tall de carn aconseguit. I un pa ens regalen per aquí, moltes gràcies. Sembla que és el nostre dia. Bé, hem tingut el privilegi de ser el primer poble que ells han vingut per la primera vegada que es fa i per nosaltres és molt important, perquè és una cosa molt lleidatana reivindicar el que és allò un bon plat per poder esmorzar i començar bé el dia. A part amb el porc, que ha estat un element essencial per Lleida tant abans com ara, perquè abans totes les cases tenien una o dos o tres berretes i així l'economia lleidatana va tirar endavant. I avui en dia s'ha assolit que és una gran indústria, una indústria que l'hem de treure un profit, com avui fa el Rap Jimena tota la seva gent. Som del restaurant Ideal nosaltres i presentem el nostre carpaccio d'orella. És un producte basat en làmines fines d'orella, cuita a baixa temperatura, acabat amb oli d'oliva verge extra i escates de sal i pimentó roig. Soc la Gala Pipó i vinc de Calangneta, de Cervera, una noteca, i us porto un biquini fet amb pa de brioix, farcit de galta de porc, guisada a la xocolata a la pedra de Gramunt, Pedro Ximénez, i ho acabem amb un formatge comté de 36 mesos de curació. El formatge seria l'ingredient secret, una mica, de la recepta, o quin és l'ingredient clau? Jo crec que l'ingredient clau és tenir un bon producte, en aquest cas tots ho són, però especialment la galta de porc, guisada a foc lent durant més de 3 hores, amb Pedro Ximénez és el punt. És un plat tradicional de tota la vida, però en format biquini, que és molt més atractiu i més fàcil de menjar. Em dic Eva Xica, faig petits esdeveniments, la meva empresa es diu Xica de Chef i intento que tot el producte sigui 100% d'aquí, de Ponent. He portat un plat molt clàssic, són uns peus de porc amb caragols, sense feina, no tenen ossos, i llavors l'hem emplatat, farem un emplatat clàssic i després farem un emplatat amb un taco. Porten uns pinyonets i una gilda. He colat aquí a l'escenari per poder robar uns minuts als membres del jurat abans de que comencin, diguéssim, a provar els plats. La Montse Guardiola. Sí, soc del restaurant Celler del Roser, presidenta de la Ruta del Vi de Lleida. Amb ganes de tastar els plats? Clar, i tant, preparadíssima. A veure aquestes cassoletes tan suculentes que ens han preparat, o aquestes presentacions que ens vindran, a veure quines novetats ens porten. Jo sóc Jonathan, d'esmorzarsdeforquilla.cat a les xarxes. Esmorzars de forquilla, per tant, especialista en la categoria. Bueno, fem el que podem, Anem per tot Catalunya, gaudim de la bona gastronomia que tenim i aquí gaudir d'aquest senyor torneig que ha muntat l'amic Rafa i ajudar mentre puguem.
Dolors Mateu, Hola, Dolors. coneguda a les xarxes amb Dolors amb dues S's. Amb Dolors, amb dues S's. Sí. Dolors, què t'esperes trobar avui aquí? Doncs saps què m'espero trobar? A part de l'ambient que hi ha, Hi ha molt bon ambient. molt bon ambient, una sèrie de plats que ens faran recordar el que sempre visquíem quan nosaltres érem petits. Plats tradicionals o no, però que no s'han de deixar perdre mai. Xavi de Braves Lleida. I estic molt content de que l'organització m'hagi triat per poder fer de jurat. Estic molt orgullós la primera vegada de poder estar amb un jurat. És el primer cop que fas de jurat? Sí senyor. Creus que seràs més de arrodonir cap a baix o cap a dalt a l'hora de puntuar? Jo crec cap a dalt. Cap a dalt, El 4,6... Soc generós. El 4,6 arribem al 5. Sí, crec que sí. Aquí estem amb la... Marta Clot. Marta, Sí. com et trobes? Has esmorzat abans de venir o vens amb la panxa buida per... Sí que he esmorzat una mica, una torradeta amb escalivada, per fer una mica de coixí, perquè vinc de Granollers, tenia 2 hores de camí, m'he llevat molt aviat i per venir una mica ja preparat. Doncs jo soc del restaurant de la Fecoll i he fet unes mandonguilles de porc amb una samfaina clàssica de Lleida, vull dir, una coseta típica d'aquí. Típic. I de Cal Benito què tenim? Bueno, doncs han fet també un plat típic dintre del món de l'esmorzar de forquilla, que és el capipota, tot de tocino, en aquesta vegada, perquè ja que és el festival del tocino, doncs ho han fet 100% tocino, i una salsa molt melosa, picanteta, vull dir que esperem que sigui del gust del jurat. L'important és participar, és de l'ambient i L'ambient popular, no? apoyar aquestes coses que... Que l'esmorzar de forquilla cada cop tingui més rellevància dintre de la societat de Lleida, que de moment som els líders de Catalunya. I tenim una sort que aquí a Lleida encara no ha arribat el branch, ¿vale? I no hem de deixar que entri. No hem de deixar que entri el branch. Això mateix. Molt bé. Estem aquí amb el Rafa Jimena, el director de la Lliga del Porc i la Forquilla. Molt bon dia, Rafa. Molt bon dia. Com es respira l'ambient? Bueno, pues ja veieu, aquí a tope amb un munt de gent amb ganes de gresca, amb ganes de festa i sobretot ganes de retrohomenatge a això que és l'esmorzar de forquilla, que és algo tan nostre i que sembla mentida, però que cada vegada hi ha més gent que ho està tornant a reconèixer i si no és de diari, pues, almenys els caps de setmana com algo per gaudir. La Lliga del Porc i la Forquilla neix una mica amb aquesta motivació, no? Tornar a ficar al mapa els esmorzars de forquilla. Anem a veure, dins del que és l'any Catalunya Regió Mundial de la Gastronomia, des del grup de sanejament porcí es va voler apostar pel porcí, però sobretot per retre homenatge a tots aquells bars i restaurants que encara aixequen cada dia la persiana perquè molta gent de tot el país, molt d'hora, pugui anar a fer un bon plat d'esmorzar de forquilla. Pau, estàs amb l'avi. És bon cuiner, l'avi? Sí, molt. Què ens podries explicar? Bueno, quan li deixo fer un pessic només, un pessic perquè s'acostumi, perquè la cuina nostra és de pessics. De pessic? No fem servir la bàscula, els pessics i l'olor. I em vaig apuntar amb el concurs aquest, concurs, no és cap concurs, una lliga. És donar a conèixer. Som tan rics, a la Segarra i el que és el país, Catalunya, que la base principal és el porc. I poder-la no disfressar, però en aquest cas és vestir-lo amb la cuina tradicional, penso que era el moment adient de donar a conèixer l'ofegat de la Segarra. L'ofegat de la Segarra per què? Pues perquè encara que siguem del Solsonès últimament, la Segarra és la que deixa el cor i la Segarra és la que nosaltres hem fet a l'ofegat. Es basa a orella, morro i peu i la vam recuperar quan vam fer el centenari a través d'un llibre del Josep Lladonosa, que era el cuiner de les Set Portes, que identificava la Segarra amb l'ofegat. Li vaig preguntar a la meva mare, hem de fer un ofegat? Diu, nen, diu, que els plats abans ofegats eren tots, perquè ofegaven el plat amb paper d'estrassa, les olles, no hi havia olles, eren cassoles de terra, i les ofegaven amb el paper d'estrassa i un cordill. Llavors allò era un plat ofegat. I així va sortir, vam recuperar el plat aquest. Recupera la tradició de l'ofegat, no? Bueno, el que sí hem cregut oportú és treure'l, que la meva mare diu, però què vols que es mengi això? Dic, no, home, perquè tenim que fer-ho, i la veritat és que la gent, estiu i hivern, el que fan és per esmorzar i per dinar l'ofegat.
Molt bé, doncs molta sort amb el plat, tant de bo el jurat el valori molt positivament i ens anem veient. Bueno, jo el que invito és que la gent el facin a casa. Si no, fer-lo a casa. No tenim secret. El secret és la picada, amb nous, ametlles i xocolata, i carinyo. I feu amb carinyo, que és el principal, 4-5 hores de cocció i un dia per l'altre. Quin restaurant és? De la Brasa del Dible d'Aramunt. Acabem d'obrir fa un meset just. Un restaurant que porta un meset obert i què, ganes d'aquest concurs? Sí, tant i tant. Home, si fóssiu finalistes seria un bon reconeixement, començar amb bon peu, no? Sí, com Déu mana, com Déu mana. Tenim aquí el vostre plat. Els callos de porc. Què ens podríeu dir dels callos? Home, que és un plat tradicional, que al final penso que li agrada a tothom. Bueno, a tothom. Vull dir, crec que les noves generacions i tal no ho entenen tant, però bueno, crec que és un plat de tota la vida. El fem amb molt carinyo, la recepta és nostra, que l'hem treballat al restaurant i crec que tenim probabilitats de guanyar. Marc, en Cristi. Jo soy Cristi. I la Cristi, entenem. Ens podríeu explicar una mica quin plat heu portat avui aquí? Nosaltres hem portat un plat de callos, de vedella amb el seu morro, i per descomptat amb botifarra negra i xoriç. Nosaltres, Ben Entaulat, som una colla d'esmorzadors. Des de fa poc temps que estem, aproximadament un any i mig, 2 anys, i ens dediquem, al final, voltem per Lleida i hem sortit ja a part de Catalunya i anem buscant restaurants que fan esmorzars de forquilla i ho perxem a les xarxes. Ens podeu seguir, Ben Entaulat, i allí veureu tot el que requereix un bon esmorzar de forquilla. Sobretot, és a dir, ho hem dit abans, però l'esmorzar de forquilla, independentment del menjar, el més important és transmetre el llegat que tenim dels padrins i dels pares, que al final ells ja ho feien, i la sobretaula, que al final és conèixer-nos, parlar, que avui en dia amb tema de xarxes i tot això, la comunicació està molt diluïda. Ens estem separant, ens estem distanciant. I a la taula, xerrar i degustar és el plaer. Un plat que és molt laboriós i, clar, és molt delicat, aquest plat. I la combinació de tots els sabors fa que és una exponentació a la boca és brutal. Venim del Palau d'Anglesola, d'un poblet del costat de Mollerussè, del bar del polideportiu. Si vens allà, surt de lo típic d'un bar de polideportiu, és més aviat una miqueta restaurant, no? Estem especialitats amb esmorzars de forquilla i, dinars, sopars, fem brasa, fem de tot una miqueteta, ens sorprendrà. Primer que tot, presento el nostre cuiner. Soc Ayub, el cuiner del polideportivo. La plat de hoy está rulo de porc. Rulo de porc. És un plat amb porc, amb carn picada de porc, que surt una mica de lo típic que fem normalment nosaltres a l'hora dels esmorzars, que treballem bastant el porc amb callos, cassola de tros, és cuina molt tradicional. Llavors tenim públic de tota manera i hem notat que últimament el públic és més jove, més innovador, llavors hem intentat utilitzar el producte, però una mica més modernet, una mica que surt de lo tradicional. Bé, estem aquí amb els 3 finalistes. Hola. El Taumet, l'Agneta i el bar Lídia. És un reconeixement a tot l'esforç amb els companys de tants anys, de tants mesos, tants dies treballant, que ho fem amb molt amor i se nota que hi ha amor als plats. Crec que és una reivindicació dels esmorzars de forquilla i de la cuina del porc a casa nostra, o sigui que molt bona iniciativa. Bé, jo només vull fer un reconeixement a tots els participants, perquè si no es participa no hi ha premiats. Amb ells els dediquem el nostre esforç en aquest moment. I el següent dia ens trobem a Esplugues de Francolí, li passaré el micro a la Marta i ella us acompanyarà a descobrir quins són els 3 finalistes de la regió de Tarragona. Ens veiem!